La rateta que cercava un marit. Us recordeu de la història de la rateta que escombrava l'escaleta? Era tan bonica aquella rateta que tots els animals volien casar-se amb ella. S'havia enamorat del gat, però quan va adonar-se que ell només pensava en cruspir-se-la, va empenedir-se de la seua tria i va decidir de fugir. Ara, la rateta desitjaria un bon marit perquè s'avorreix tota sola. Si sabés ballar, podria trobar un marit més fàcilment, va sospirar. Llavors, va passar un lloro davant de casa seua. Bon dia, lloro! Ara, ara! Bon dia, rateta! Vols aprendre a ballar? Arribo de Rio, on ens agrada ballar. I m'han dit que a Tuí, al País Català, ballen la sardana. Oh, gràcies! Me n'hi vaig! Adiu! Adiu! Arribant a Tuí, la rateta va trobar-se amb el seu amic, el burro català. Bon dia, burro! Ia! Ia! Bon dia, rateta! Vols aprendre a ballar la sardana? Sí? Doncs fes com jo. Un peu endavant, un peu enrere. Que divertit! M'encanta ballar la sardana. Però per a ballar la sardana et calen bigatanes. El meu amic, l'os de Sant Llorenç de Cerdans, t'ajudarà a trobar-ne. Gràcies! Adiu! Adiu! La rateta se'n va anar cap a Sant Llorenç de Cerdans a trobar l'os. Voldria bigatanes per a ballar la sardana, va demanar la rateta. Aquí en tens de tots els colors, va grunyir l'os. La rateta va mirar-se-les atentament. N'hi havia amb ratlles, unides, amb brodats, bigatanes per als peus petits, als peus grans. Ara que tinc bigatanes, com puc trobar un marit? Llavors van passar unes ovelles. Bon dia, ovelles! Bé, bé! Bon dia, rateta! Per a trobar un marit, has de perfumar-te. Justament, anem a Mosset. Vine amb nosaltres a la Torre dels Perfums. Adiu, l'os! Adiu!
La rateta i les ovelles se'n van anar a Mosset. On és la torre dels perfums? Va demanar la rateta. Dins el poble, tot dret i a l'esquerra, van contestar les ovelles. Quan la rateta va arribar a la torre dels perfums, se'ls va provar tots. Aquest perfum m'agrada. Ara que estic perfumada, com puc trobar un marit? Ves al Canigó, pels focs de la Sant Joan s'hi fa una gran festa. Allà trobaràs un marit. Adiu! Pel camí de Canigó, la rateta va trobar un llop. Bon dia, llop! Au! Au! Bon dia, rateta! Oh! Quin crit tan bonic! Amb tu estaria ben segura per a passejar. Et voldries casar amb mi? Au! Va respondre el llop com a senyal d'aprovació. Mentre la rateta i el llop estaven collint el ramellet de Sant Joan, van assopegar un conill agafat en una trampa. Conillet, què t'ha passat? Va demanar el llop. Estic fotut, va dir el conill. La rateta i el llop van alliberar el conill i van curar-lo. Gràcies per haver-me salvat. Què puc fer a canvi? Cerquem algú que ens pugui casar, va dir el llop. Ja us casaré jo, va respondre el conill. Anem a Cotlliure, que és un poble de pescadors molt bonic. Podreu fer una volta amb barca. Oh, que romàntic! Va pensar la rateta. És així com els tres amics agafaren el camí de Cotlliure. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.